Bona tarda. Jo us explicaré l'experiència de la Magrana Vallesana. La Magrana Vallesana és una associació de consumidors. Diem una associació, però tenim un cor de cooperativa. És una associació que ara fa 2 anys que es va crear, cap a l'octubre de fa 2 anys, amb la idea de consumir productes ecològics el més propers a casa nostra. Tot això va sortir per la preocupació d'una sèrie de famílies que estaven cansats de consumir productes a les grans superfícies, productes que venien de lluny, productes molt poc saludables per nosaltres, persones preocupades per portar al camp, a la ciutat, que necessitaven tirar aquest projecte cap endavant, no? Aquestes famílies ens vam ajuntar per tirar això endavant i vam crear aquesta associació de consumidors que es diu la Magrana Vallesana. A dins de la Magrana Vallesana el que fem és, a part de consumir productes ecològics i de proximitat, educar a les persones que estem a dins de l'associació a consumir responsablement. Segurament tots hem perdut la noció de la temporalitat dels productes, hem perdut la noció de quins productes són locals, quins productes venen de l'altre món i no hauríem de menjar, com els han de cuinar, quins beneficis tenen cap a la nostra salut, quins beneficis socials tenen aquests productes per consumir-los o per no consumir alguns productes que tenen alguna perillositat cap a la nostra societat. Tot això és un context que no s'acaba només amb el que us deia al principi, en consumir, sinó que quan agafem un producte en una prestatgeria, sapiguem què hi ha darrere d'aquest producte. Doncs tota aquesta feina és la que està fent la Magrana. Sapiguer que quan vas a la Magrana Vallesana i compres aquell producte té un contingut social, ecològic, que va més enllà de consumir única i exclusivament un producte. La Magrana avui en dia està donant de menjar a 250 famílies, vol dir que al voltant d'unes 1.000 boques a menjar. Això dona una pressió important per canviar aquests hàbits de consum. 1.000 persones que estiguin canviant els hàbits de consum és molt important. De fet, és un exemple, un referent per poder canviar aquest sistema, sobretot els sistemes de consum, que és una de les grans armes que tenim al poble a les nostres mans. Nosaltres podem canviar molt segons com consumim. Per tant, és molt important aquesta eina que ens està posant la Magrana, que és saber consumir correctament i socialment per lluitar contra el capitalisme. El fet d'agrupar-nos per consumir també ajuda a la nostra economia. El fet de comprar conjuntament fa que els productes surtin algo més econòmics. Un dels grans problemes de la producció ecològica és que els sistemes de comercialització estan viciats del sistema capitalista i això fa que arribi a les nostres cases amb un preu excessiu. Un preu que la gran majoria de gent pensa que és un producte de luxe, quan no ho és. El producte ecològic no és un producte de luxe. Hauria d'estar a l'abast de totes les persones. És un producte que ens ajuda a viure i ens ajuda a viure els pagesos que tenim al costat de casa nostra. Per tant, optar per aquest tipus de consum ens ajuda en aquest sentit. La Magrana, per als seus sistemes de distribució dels aliments, fa que a l'hora de comprar aquests productes segui amb els productors i pacti conjuntament amb els productors tant el preu, la temporalitat del producte i quins productes hi haurà a les prestatgeries. Són els productors els que diuen quin preu ha de ser, no som nosaltres els que posem el preu. O sigui, imagineu-vos que les grans superfícies estan fent tot el contrari. Són les grans superfícies els que collen els productors i els que els diuen a quin preu han de vendre. Aquí, en aquest cas, és al revés. Són els productors qui diuen quin preu s'ha de vendre el seu producte. Perquè millor que ells, no sap ningú millor que ells quin preu han de fer.
Per tant, això també és una manera de consumir responsablement. En l'àmbit educatiu, la Magrana promou diferents xerrades sobre alimentació, sobre dietètica, sobre nutrició, fa cursos i tallers de cuina, perquè tots o la gran majoria de nosaltres hem perdut com es cuina allò que ens cuinava la nostra àvia, que era tan bo i tan bo per la nostra salut. Tot això molts de nosaltres ho hem perdut. Doncs aquesta feina és una de les que està fent la Magrana també, recuperar tot això. La Magrana també, a través d'un programa de ràdio de la ciutat, està també informant als nostres ciutadans què productes hauríem de consumir cada temporada, quins valors nutritius tenen aquests productes, receptes per tirar endavant tot això. Per tant, és amb aquesta façana educativa que també està ficant la seva d'això. La Magrana també està fent treballs de futur i està intentant treballar en fer projectes, per exemple, com un menjador social per a la nostra ciutat. Està treballant per educar a les persones que tinguin necessitat de tirar una horta endavant i saber com es cultiva. Tots, segurament molts de nosaltres, no sabem ni com es cultiva una pastanaga. Per tant, una de les labors de la Magrana és ensenyar-nos a nosaltres mateixos com es cultiva aquella pastanaga, que no perdem els nostres orígens. Això també és una labor que estem fent un projecte en aquest sentit. I bueno, van sortint, imagineu-vos que 200 famílies donen moltes idees i estem tirant tot aquest tipus de projectes endavant. De totes maneres, us esperem, la Magrana està al carrer Fontanella 45, us esperem allà i si passeu per allà us explicarem el projecte més detallat. Hem portat uns folletons aquí per si voleu d'això mirar-vos a casa i bueno, us esperem a tots per casa nostra, que és casa de tots.